La plaça actual de Lloseta data dels anys 40 del segle passat i el disseny actual, elevat a diversos metres per damunt del carrer Guillem Sant Andreu, és obra de l'arquitecte Gabriel Alomar. Les obres les finançà la família Marc, quan era propietària del Palau de Llamans. Segons Arca, enderrocar la plaça per deixar-la a peu de carrer seria un atac contra el patrimoni de Lloseta. Té un encant especial. Les places dels pobles poden haver de millors, poden haver de pitjors, però sí que conserven la memòria de la gent. En aquesta plaça segur que la gent del poble ha celebrat les seves comunions, les seves noces, en baixar de l'església, les seves festes. Llavors, el transformar aquesta plaça en un altre element que aportaria el que nosaltres deim despersonalització en el poble, seria una equivocació. En suport a l'oposició d'Arca, un grup de veïnats han començat una recollida de signatures que tenen intenció de presentar davant l'Ajuntament perquè reconsideri el projecte. Se senten les festes del poble, per tant, és el més important. Si aquests arbres es penyen al sisplau, si es canvien amb uns altres, que vagin, si es reu, vagin per avall. Això ho demanem. I si s'ha de canviar qualque paraula d'aquestes, que les paraules no estan bé, són tontes, de que vin, això m'ho és igual, però res més. Al carrer, les opinions en contra de l'enderrocament de la plaça actual pareixen majoritàries. M'apareix molt malament, perquè la plaça, des de nina, jo he vist aquesta plaça, els meus pares han vist aquesta plaça, el meu predi ha vist aquesta plaça, i és l'únic guapo que tenim. Arreglar-la un poquet, sí, perquè està un poquet malament damunt. Però jo tinc 86 anys i sempre l'he vist. Jo només dic una cosa, que aquesta senyora Castelcaldesa, que diu Castelcaldesa, que digui que vulgui llevar la plaça és en el cent del cap i que se prepari, que hi haurà molt de revolució horària, eh? Jo el que penso és que se podrien fer unes altres coses en el poble, que no fos això. I altres millores que fan falta. A mi punt de vista, tenia que no canviar la plaça. L'equip de govern municipal afirma que el projecte està encara en una fase molt embrionària. Sense voler fer declaracions a càmera, la batlessa de Lloseta, Angelina Pérez, afirma que no sap si s'acabarà duent a terme o no.